galant amb el, com ha dit la Carme, amb aquesta època del segle XVII. I això és l'inici de la novel·la. Si teniu el llibre, no intenteu seguir-ho, perquè com que la novel·la és meva, m'he demanat permís i m'he autoritzat per adaptar-ho per poder fer una lectura més fluida. Endavant. Explica'm la història del quadre crear. Què hi ha darrere aquesta pintura? El Pere Omega, que et crida tant l'atenció. Per què t'agrada tant aquesta recreació de l'incendi de Londres? No ho sé, Manel. Quan me'l miro fredament, amb objectivitat analítica, m'adono que no hi destaca res en especial. El traç és segur, això sí. Veus aquesta filera de persones? Es nota que l'artista estava més avesat a representar figures humanes que no pas els espais més amplis o els edificis. Mira't la mateixa torre de Londres. O mira encara, fixa't en la catedral de Sant Pau que apareix al fons. Està com desdibuixada. Dona, està caient a trossos a causa del foc. No facis broma, que ara t'estic parlant seriosament. Sí, el traç és segur en les figures humanes i dubitatiu a l'hora de plasmar els edificis. I la tècnica, això no cal ni dir-ho, és insuficient. Crec que l'autor tenia talent, però no l'havia pogut treballar. Segurament aquest no era el seu ofici. Però encara no ho entenc per què t'apassiona tant aquesta pintura. No ho sé. A tu no et passa que de vegades veus una obra que no és la millor de la col·lecció que estàs avaluant, però et captiva per alguna cosa que no saps explicar? Sí, i tant. Em captiva la història que ens conec, les mans de l'artesà que la va crear, la decoració de la sala on havia anat a parar, l'ús que se'n feia, els propietaris que se la van anar accedint de generació en generació o venda rere venda. Exacte. Just això és el que em passa amb Alfa i Omega. La força expressiva és punyent, colpidora, com si més enllà del foc, més enllà d'aquest fatídic incendi que va arrasar mig Londres, si cremés alguna altra cosa. Una etapa, una vida, el passat. Continua, continua. És com si l'autor volgués representar l'esperit purificador del foc, la seva força de regeneració. Fixa't en la part superior. Hi ha un clar contrast d'estils entre aquesta franja de dalt i el tema central de la pintura. I tot plegat, l'artista ens ho mostra amb una expressivitat subjectiva i emocional com poques n'he vist. Vols dir que ens mostra el seu incendi? Com si a imatge de l'au fènix pretengués ressorgir de les cendres? Sí, i ara que m'hi fixo més i amb bona llum, mira aquest angle d'aquí a la part superior. Sembla com si a sota... Moltes gràcies. O sigui que tot allò que fan amb aquesta pintura són més comprovacions de caire tècnic, no agressives, d'anar mirant a través de raig, diferents mètodes. I tot això és el que ens porta a la possible història que pot haver darrere d'aquesta pintura. I aquesta possible història és la que situem en el segle XVII. Concretament a Londres. El jurament, a la primera part, que la titulo Encenalls, fa la introducció que ha comentat ella de llançar Londres, Holanda, llançar Londres, Holanda, Londres, Londres, Londres. Perquè al final tots conflueixen a Londres. I aleshores només tindrem dues línies, una en època actual i l'altra en segle XVII. Però aquest joc de Holanda al final anirà a parar també a Londres. I és només una presentació dels diferents personatges i els diferents grups. La segona part és ja la que seria la típica presentació nus i desenllaç, no? La segona part és la que ja aglutina el nucli de la història i es van arreglant aquests capítols en època actual i en època pretèrita amb un joc de dos per un. Són dos, un, dos, un, allò que m'ha dit l'estructura, doncs vaig buscar que hi hagués un cert equilibri entre les històries, la més potent és la que en té dos, que és la del segle XVII, i la de l'època actual és la que es va introduint a mig i va donant pautes a voler saber més d'aquella història perquè van descobrint també coses. I l'última part, titulat Hi ha brasses, és el que tanca diferents històries que han pogut quedar per allà entremig i és un retall de diari personal que de moment aquí ho deixo aquí i que anirà tancant aquestes històries. Només us dic que, tampoc no faig cap spoiler, però a la contracoberta ens parla de Rembrandt
i ells estan descobrint alguna pintura al darrere. Una i una són dos. El que hi haurà al darrere és alguna pintura de Rembrandt. I, per altra banda, aquí és on trobem un altre jurament. I ho deixo aquí. Ja, i ho deixo aquí. Ja, res. Llançar. Jo hi estic guanyant molt. Sí, perquè... Crida molt l'atenció, això. Sí, doncs no, llançar perquè és una població que em té fascinada, m'agrada, n'hi estic enamorada i tinc una... Bueno, tinc una amiga d'una amiga que té un apartament i en un parell d'ocasions hi he pogut anar i la vista que descric aquí a l'inici de la novel·la és la que tenim quan estem en el seu apartament, que no és aquest apartament dúplex i tot això, és un piset i ja està un apartament, però des d'allà estem en el que és la platja de Llançà, el port, i des d'allà veiem precisament això, el port cap allà, tota la platja, i aleshores va ser per això, volia un lloc que no fos a Barcelona, que arriben i tal, a part com que ells dos, tant el Manel com la Pilar, es dediquen a l'art, una és pintora, l'altra és antiquari, volia un lloc que tinguessin espai també com a taller, que poguessin, no? I vaig pensar doncs, que sigui en alguna població més apartada, més bucòlica, i llançar em va agradar, per això. I més fa contrast amb després tota la cançó de Londres i tot plegat. Jo tenia un comentari era les coses que ens has explicat per elaborar la novel·la i tot el treball que està fet, que trobo molt interessant. La vida d'una escriptora és una vida molt interessant. No faig problema, per mi és apassionant. I l'altra que volia fer preguntar és per què has triat aquest pintor Rembrandt? Sí, això... És el que t'ha... Tenia clar que al tenir aquests elements que he dit, l'incendi de Londres, la pesta de Londres i aquest jurament d'ahir, com que en les informacions que jo veia tenia aquesta pintura, vaig pensar que era un bon joc de buscar que el parque... És que aquesta pintura a mi d'entrada em va sobtar. La pintura, estic parlant ara d'aquesta que apareix sempre quan busques informació sobre l'incendi de Londres, aquesta pintura d'autor desconegut i tal. I em va cridar l'atenció perquè em vaig pensar, qui es posa a pintar això? I el ser desconegut, sobretot, qui es posa a pintar aquest gran incendi de Londres i quina necessitat tenia d'expressar tot allò que ha vist, aquella destrucció impressionant de la ciutat, què pretenia dir. I en el fet de plantejar-me jo el per què de la pintura va ser com vaig dir, puc buscar un per què més enllà de la pintura, quina història pot haver a sota d'aquesta pintura. I va ser quan em vaig pensar que podia anar bé que aquesta pintura estigués realitzada damunt d'una altra pintura. A l'hora de pensar en Rembrandt, això no va ser tant mèrit meu, sinó que amb una companya que també ha estudiat Història de l'Art, dic també, però jo no, ha estudiat Història de l'Art, li vaig demanar, doncs això, mira, estic en una novel·la, segle XVII o tal, i em va dir, home, Rembrandt, que va ser un personatge així carismàtic, molt peculiar i tal, dic, ja, però és que estic parlant de Londres i Rembrandt, el tinc a Amsterdam, no? I diu, home, però no sé, pensa't alguna cosa, i apa, ja està. Llavors va ser quan vaig començar a entrar en Rembrandt, i vaig pensar, bé, que Rembrandt faci un viatge, tots els autors, tots els artistes fan viatges per agafar, no, Rembrandt no es va moure d'Amsterdam, no va fer ni un sol viatge. I que, bueno, és que em trobava contínuament tancada, vaig dir, a veure, doncs, si Rembrandt no es mou, que es mogui la pintura, cap problema. I aleshores va ser quan vaig entrar també amb el joc aquest de la tulipomania, amb aquest gran crac que va ser tot el mercat del boom de les tulipes, però a Rembrandt hi vaig anar a parar, ja dic, d'aquesta manera, demanant informació a una persona que me'n podia donar, m'ho va dir, em va agradar, com a pintor em va agradar el joc que em podia donar, em va plantejar aquest repte, però bé, em vaig treure de la màniga una família i la vaig fer venir cap a Londres. No sé si no tinc una mica de pressa. Ja era pura curiositat, perquè suposo això que quan comences un llibre i tal, sempre la curiositat de que estaves llegint el diari aquell, per tot això. Però tu cada vegada que fas alguna novel·la o així, estructures tant, perquè m'ha donat la sensació que era com una arquitectura el que tu feies, no? Perquè primer, a la casa, després van sortint els personatges i tot. I ho he trobat molt interessant, però això s'ha de ser molt ordenat, eh? Ho tens per costum, això? Sí. He de dir que amb totes les novel·les ho he fet així. Unes amb més, l'altres amb menys. Aquesta, per exemple, ho he fet molt,
perquè el joc que havia d'anar fent demanava molt control. Amb altres potser ho he fet igualment, però no tant com en aquesta. Només he de dir que just amb la que he acabat d'escriure ara no ha funcionat així. Perquè senzillament, com que era una història que tenia molt assumida, la tenia tan clara que cada vegada que em posava a escriure l'arquitectura, l'esborrany, tenia la sensació que estava perdent el temps. Perquè no m'estava descobrint res, jo ho sabia. I bueno, arriba un moment en què, com que estava treballant en contra meu, doncs si ho sé, prova. I va ser començar a escriure i ha sigut una novel·la que jo, o sigui, sabia què volia fer, però l'he anat descobrint a mesura també que, exacte, la sensació està totalment diferent. La sensació de treball, però amb totes... Sí, en general, i tot i amb això, amb aquesta que he acabat d'escriure ara, que dic que ho he treballat diferent, sempre anava a dos capítols vista. O sigui, projectava, no? Sí. Escrius el primer, però ja tinc l'esbós del segon i tercer. Faig el segon, però quan, abans de posar-me amb el tercer, per escriure el tercer vull ja saber cap a on aniré. Perquè a l'hora d'escriure també hi ha projectes una mica diferents, no sé, punts que després es van obrint o que s'han d'anar tancant. Doncs anava fent una mica el joc aquest d'una mena d'esquema, si vols dir-ho així, i pam, ho escrivia, però sempre amb dos o tres capítols vista. Molt bé, ho trobava molt interessant.